Jaume Camprubí, gourmet. Avui farem sardines. I jo mai abans les he fetes així. No tenia ni idea de com obrir-les i treure'ls-hi l'espina. Millor o pitjor, al final, crec que me n'he sortit. A Sicília les fan de maneres diferents. Com sempre diem, cada casa és un món. I a un cantó de l'illa les fregeixen amb ou i a l'altre les fan al forn sense ou. I també hi ha qui les enrotlla i les punxa amb un escuradents. Trobareu els ingredients de la recepta escrita al desplegable de la pàgina de YouTube que us indico al final d'aquest vídeo. Com sempre, primer reunim tots els ingredients. I passem a desbudellar les sardines. Els hi fem un tall al clatell i ja els hi podem arrencar el cap, arrossegant els intestins. I tallem fins la cua. L'obrim i li traiem l'espina. I les netegem passant-les per l'aixeta. I les reservem. I fem el mateix amb totes les sardines. Ho podeu fer vosaltres, o bé, si trobeu una peixatera bondadosa, potser us ho farà. Aquesta és l'única part entretinguda del plat. I ja les tenim totes. I aquí tenim les restes. En una paella hi posem un raig d'oli i afegim 100 grams de pa ratllat. I ho barregem. L'hem de torrar, vigilant que no se'ns cremi. Ja ha canviat de color, ja està torrat. I ho reservem en un bol. Trinxem 4 anxoves. Si voleu un sabor més suau, poseu-n'hi 2. I les afegim al bol. També trinxem 1 o 2 grans d'all. I els hi afegim. També hi afegim 40 grams de pinyons. Trinxem 40 grams de panses sultanes. Les podríeu haver posat en remull abans i escórrer-les. Si les poseu seques, potser caldrà un rajolí d'aigua al final. I també la reservem. Piquem un grapadet de julivert. I també cap al bol. I una cullerada de mel. Salem i pebrem.
També hi afegim la pell ratllada d'una taronja. I fem suc d'una taronja. I que també hi afegim. Ho barregem tot plegat. I la resta del suc de taronja. I posem un rajolí d'oli. I un rajolí d'aigua per obtenir la textura desitjada. Ha de quedar així. Quan l'apretem, ha de quedar compacte. Posem un rajolí d'oli sobre una plata d'enfornar. I posem un polsim de pa ratllat. Amb paper absorbent de cuina eixuguem les sardines. I així les anem fent totes. Estenem les sardines amb la pell a sota. I posem el farcit a sobre. Compactant-lo una mica. I la tapem amb una altra sardina, amb la pell a sobre. Ei! I ja en tenim una altra! Aquesta part també és entretinguda. Però com que veiem el resultat, és molt més satisfactòria. Es pot fer en sardines petites i en sardines grans. Jo he triat les mitjanes. I les anem posant a la plata per enfornar-les. A Sicília també ho fan enrotllant una sardina i lligant-la amb un escuradents. Posem el farcit. L'enrotllem. I li clavem l'escuradents. Àpala! Ja les tenim totes! Farem un amaniment abans d'enfornar-les. Posem el suc de mitja llimona, una cullerada de mel i un raig d'oli. Ha de quedar una mica espès. Si cal, hi posem una mica més de mel. I ho ben barregem. I pintem les sardines per sobre.
Els hi posem pa ratllat també per sobre. Les salem. I les pebrem. I ja les enfornem a 180 graus, 15 minuts. Si fossin més grosses, fins a 20 minuts. Per a que a casa no hi hagi males olors, hi posem unes rodalles de llimona i unes fulles de llorer. Les hem tingudes un minut extra amb el gratinador. I aquí les tenim. Ei! Avui hem fet sardines farcides al forn, típiques a Sicília. I les emplatem. Tan típiques als bars. I res més a dir que molt bon profit.